Hola, molt bones a tots, benvinguts en aquesta nova sèrie de Minecraft, de Every Crazy with his gameplays, i estem aquí amb el Nil, i hem obert un nou món de Minecraft, i no parava de respawnejar-se a la lava, però creiem que ja s'ha salvat. Aleshores, aquesta sèrie tindrà l'objectiu d'aconseguir tots els logros de Minecraft, no, Nil? Explica una miqueta, que tu saps millor com va això. Sí, bueno, no sabíem què fer i així que hem dit que aconseguir els logros seria una bona opció. Sí, perquè recordem que en aquest mateix canal, amb la banana, estem fent una sèrie d'aconseguir matar el Wither i, clar, després d'això potser anem a matar el drac i per fer una sèrie una mica diferent, no, Nil? Sí, Vale. Doncs en aquesta sèrie, a diferència de l'altra, no anirem imitant a ningú, serem nosaltres mateixos i doncs això, farem com una vida normal a Minecraft, no? sí, bueno, ens farem la nostra caseta bueno, Un el treball primer digne, logro, mileurista, d'ho típic. a sota del Back to Game hi ha un botó que posa Achievements, que l'obres i et surten tots els logros que hi ha. El Ah, logro que ens sí? toca fer ara és Getting Wood, o sigui, Agafar fusta, que aconseguir... és el que estic fent jo. Perfecte. Vale. Y fue una mesa de Eh, crafteo y todo. Bueno, vale, haciendo inventario, y ya está, logro conseguido. vale. Que també, si algú dels comentaris ens pot posar com fer que l'eskin se'ns activi al server, perquè només no se'ns veu el nostre server, saps? Els altres se'ns veu. Aleshores, no sé què hem posat malament A veure, al server proprieties, però si algú ens ho pot dir. en el meu cas no compta perquè jo tinc el Minecraft pirata perquè Però no ho diguis per YouTube, burro! Per què? Que no, això no es diu. Per què? S'ha de ser sincer sempre. Tio, Jo ja tinc la meva taula de crafteo. perfecte. Jo no, jo el tinc de pago, però tampoc se'n veu l'skin, no sé per què. Perquè jo sóc una persona honrada que no va robant la fusta dels altres, per cert. I... Ai, merda, no, que la tinc que polir també, la fusta, primer de tot. Collons. Ai, Vaja, tinc 52 ja, no està malament. Vale, jo tinc 36. doncs jo també tinc ja mesa de crafteo. Aleshores, Posa què et sembla si ens fem... aquí. Què et sembla pico si de ens fem ja fusta i ja està. pico de fusta i anem a picar per alguna mina? Vale, vale. Estic una mica oxidat jo al Minecraft, vale? Perquè fa bastant que no hi jugo en sèrio. Aquest cap de setmana he jugat una mica a la Pocket Edition. Hòstia, que malament va la Pocket Edition, eh? Que Home, malament no. va. Ui, escolta'm! Que no sé si has mirat ara que a l'1.9 hi ha com el temps aquest de recàrrega de l'espasa i hem de fer escut també perquè no ens matin. Bueno, a veure, en quina dificultat està? Espera que ho miro. En normal. Vale. A veure, jo sóc una mica noob, vale? Moriré bastant. Jo sempre jugo en Peaceful perquè sóc un manco. Festa... Què t'anava a dir? Sí, festa H també. Atxa, bueno, no, primer vaig aconseguir pedra. Vale, doncs trec la mesa de crafteig aquí, que al final sempre m'acabo perdent. Espera. Jo vaig a la mina d'allà al fons, que sembla que hi ha bastanta pedra al costat de la lava. Potser moro, però... Aquí ja he aconseguit pedra, jo. Sí? Ah, perfecte. Em veus? No, Estic fent una mica el tonto, vale? O sigui... perquè estava anant cap a l'altra direcció, però... Hòstia, i aquí coses flotant d'arbres. Aquí, bueno, veig el teu tag, que està sota terra, pel que veig. El que no sé és com es baixa. Com has baixat tu per aquí? Hola? Pues fent un forat al terra. Ah, però sota l'aigua! Sergi, podríem fer una cosa. Però està sota l'aigua, burro! Ja no. Què podríem fer? Tu vas a per materials i jo a per menjar o al revés. Vale, doncs jo vaig cap als materials. Estàs segur? Sí, 100%? sí, 100%. I busco ovelles, que necessitarem un llit aviat. No, home, no, jo vaig a per animals i tu a per mina, però no te'n vagis molt lluny perquè si ens perdem, pues... No, estic aquí a una lava. Ja. A veure, també intentarem no fer trucs, però si ens perdem farem TP, perquè no farem un gameplay només buscant-nos, evidentment. Em sembla que no tenim TP perquè no has habilitat els cheats. Sí, mira. Ale. Aquí hi ha una mina, eh? Ah, perfecte, doncs continuo aquí. No hi ha cap mina. Bueno, pues vaig a buscar Sí, sobretot ovelles. animalets i després ja comparem les coordenades i quedem. Vale.
i quedem. Això, el que deia, intentarem no fer servir molts trucos, però, o sigui, no canviarem l'hora, ni canviarem el temps, ni res, però el TP sí, perquè si no és un rotllo. I Ostres, això, ja- estarem en supervivència i tampoc ens canviarem a creatiu per construir, evidentment. Jo al principi ho feia, quan era molt nou al Minecraft. És que jo vaig conèixer el Minecraft... Hòstia, s'està fent fosc ja. Ostres, si es fa fosc tenim problemes, eh? No, bueno, ens resguardem en una cova i fem una mica el primo. Sí, bueno, tu ho has dit. En sèrio s'està fent fosc? Ja no m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Jo tinc carbó, podem fer antorxes. Sí, sisplau, on ets? Busca'm. Va, el que hem dit, no? Dels trucos? Bé. No sé on estàs, però bueno. Ens fem una coveta petita aquí. No sé. Fem un forat? Sí, però aquí aprofitem aquest que ja tenim. Vale, fes un forat per tenir només una entrada protegida. Cap a on estic jo? Matat. Cap a dins de la pedra. El teu pico és millor que el meu. Sí, és de pedra. Ara et faig un, si vols. Tranqui, tranqui. Bueno, tu també tens pedra, no? Ara que penso. Sí. Vale, pues corre. Tapo això ja, eh? No, home, no ho tapis. Sí, home, sí, que si no ens venen aquí monstres. Posa No, antorxes, va. Espera. Espera, et poso aquí una mesa de crafteo. Ah, no, me l'he deixat. Ah, que bé. Tu tens? Sergi, no fa falta taula de crafteo per fer antorxes. Oh, és veritat. Uf. M'ha anat una mica la mà i m'he fet 60 pals. Bueno, algun M'he cop quedat ens sense serviran. fusta. Jo tinc. Vols fusta? T'acabes de quedar els meus pals, però bueno. Ah, pot ser, té. Ah, perfecte. Vale, Vale. espera. Ai, La poso Ai. com indicant que aquí està la sortida, vale? sí, espera. Posa una taula de crafteo i dona'm una miqueta de fusta, sisplau. Bueno, fusta en realitat no em fa falta. Queda-te-la. Tio. Vale, doncs poso aquí la taula de crafteig. I continuem picant, no? Perquè estar aquí tota la nit sense fer res també serà una mica avorrit. Sí. Espera. Em faig 2 picos. M'aniríem bé una mica d'antorxes, Sí, espera. quan puguis, perquè amb fusta també es fan, però no tinc la fusta que es necessita. A veure si me'n recordo una mica com va això. Ho tens ja? Perfecte, sí. Merci. Piquem amb dos direccions, o què? Sí, perquè a quina altura estem ara? Bastant alts. Ui, no, diamants ni de conya, jo crec, avui. Bueno, primer faria falta un pico de ferro. Correcte. Correctíssim. Que sóc noob, però alguna cosa encara me'n recordo. No sé quan Jo estic portem gravat. acostumat. Tu el vas controlant? No. Sergi, Vale, doncs contem que portem 5 minutets, vale? Intentem fer un gameplay d'un quart d'hora. Et sembla bé? Ahí va. He o tirat 20 el pico. minutets. Vale. Sergi, una cosa, Digues. que m'estic donant compte que el meu programa no grava Minecraft. Com que no grava Minecraft? Pues que és a l'NVIDIA Shadowplay i no em surt que estigui gravant Minecraft. He trobat ferro, així Vale. que es veurà tot de la teva càmera. Vale, doncs vaig cap a on estàs tu. Si vols, pots anar fent un forn amb nou de pedra. Hi ha ferro per aquí? Bueno, vés agafant-lo tu, bé, ho ensenyo, que vegin que no estem en el creatiu. No, home, no. Bueno, sí, Mira, hi ha ferro, s'ha vist, jo crec. Tinc 6 de ferro, ens podem fer 2 picos. Si em Vale. poses una taula de crafteo aquí... Aquí hi ha una. Sí, però haver-la anar a buscar cada cop, Titu. Vale, ara te la porto. Faig 3 Però forns. no. Tranquil, ja me les apanyo jo sol. No, és que tinc forns ja. Ai, he tirat tot. Mira, aquí un i aquí un altre. Vale. I ara et faig una altra taula de crafteig i te la porto cap allà. No, així no es feia. Sergi, tens carbó? No. Doncs necessitem carbó. Ja. Perquè si no el ferro no es cremarà sol. Joder. Bueno, però es pot cremar amb fusta, eh? Ostres, acabo de trobar més ferro aquí, si Mira, vols sí. tenir picar tu. Mira, el començo a cremar amb la hacha de madera, ¿vale? Que donarà poc, però bueno. Ets més bèstia.
I aquí et porto una mesa de crafteig. Això és bastant estrany, estic trobant molt de ferro, però ara ja no trobo més carbó. Ei, t'he deixat aquí darrere una taula de crafteig. Sí, m'has donat una hòstia pel que he vist, no? Sí. Però per Molt bé, avisar-te, més que res. obstruint la direcció d'excavada a la mina. Així Jo què sé, m'agrada. posa-la on vulguis. Algú hauria d'anar controlant quan és ja de dia, perquè jo no em penso passar el dia sencer en una cova avorrit. Ahí va. Voy. Tampoc us espereu aquí grans pros del Minecraft, vull dir... Ai, merda, això ho he tapat. A veure... Ui, no, és de nit, és de nit. Tapa. Bueno, deixo una finestreta oberta, que suposo que no podrà entrar ningú. I anem Jo estic continuant. fent una sortida per quan ja sigui l'hora de sortir. Una sortida, però quan ja sigui l'hora de sortir. Ja m'entens. Bueno, Mira, aquí hi ha terra. A veure, poso que no t'entorxi i continuo excavant. Jo no he trobat res de moment. Jo he trobat ferro, però és que de què ens serveix el ferro si no tenim carbó? Bueno, però crema fusta, tio. Quina fusta? Si jo no en tinc, sóc pobre. Ai, he trobat carbó, he trobat carbó. Perfecte, doncs quedem al forn. Vale. Ahí va. Soc burro. Bastant. Hauríem de també començar a agafar menjar, que jo començo a tenir gana. A mi em falta un de menjar. Sergi, aquí, just a la finestreta on has fet, es veu carbó. Sí, en sèrio? Sí. XD... Bueno, jo tinc aquí bastant, m'estic fent ric de carbó. Bueno, però l'important és que el portis al forn, fill. Sí, però quan el tingui tot... Aquí. Tu tens algun pack de textures? Perquè jo no... No, jo tampoc. Vale, és que a mi m'agrada veure el Minecraft pur, saps? Sense pack de textures ni res. Sí, jo igual. Abans jugava amb un paquet de textures, però ara ja, no sé, em ve A de mi em mola gust. més així. Mira, et dono aquí la majoria del carbó que tinc. Té. Tu posa-la al forn, ja l'agafarem quan haguem de vale. marxar. Estàs segur que això és tan normal? Perquè jo no veig cap bitxo, Cap zombi, cap barquero, cap res. Que sí, que jo els estic sentint. Ahí va. És que jo solc jugar sense so. Soc així d'especial. Ahí va. Qui m'ha matat? M'has donat tu? O un Jo estic arquero? a la mina. No, t'he vist entrar, tio. Està gravat. Està gravat. Bueno, vaig fent els picos i tot, Vale. Faré un altre. Que jo tinc accés de pals. Aquí està. Oh, merda. Merda, que em maten. Sergi, tio, tranquil. Has agafat tu el ferro, Sí. Si me'l dones, que jo tinc molts pals. Tio. Te'l dono, sí. Collons. Doncs em vaig a fer una espasa. Si pots anar buscant, ja que tu no graves a Google com es feien els escuts, seria molt útil. Sé fer-los. Ah, sí? Com era? Dóna'm fusta i te'n faig un. Té. Ah, sí, espera. El faig jo millor, que així ho veuen ells. Crec que era... Ai, no, he fet una barca. Si em dones ferro, millor. Una Si em miqueta. dones un de fusta, l'escut ja està fet. Sergi, és una B baixa amb fusta i posar el ferro al mig i encerclar. En tinc. Ja tinc. Em vols donar un de fusta, malparit? Sí. Té. Bé, ja m'he fet escut. Mira, que és maco. Després l'hem de tintar, per això. Però que em donis la fusta, Sergi. Si te l'he donat. A mi no em surt a l'inventari. Està gravat? Està gravat. Ai, no, que me l'estic emportant jo, cago en la puta. Aquesta boca. Però no vomitis tanta fusta, home, que et sentarà malament. Hi ha per aquí una merda. Ah, mira, ja s'està fent de dia. Ui, però jo necessito menjar per refer-me. No tenim... Tens carn de zombi, per casualitat? Sí, però com la mengis anirem malament, Per què? Perquè la carn de zombi no es menja. En casos de necessitat extrema, com és el cas, sí. Bueno, tinc un, te'l dono. És que em donen un cop i em maten, Dóna'm el.
Vale, Vale, espera. Atent, Ve un zombi, ve un zombi. Agafa el pico de ferro que t'he deixat a sobre els forns. I ja sortim a com és que tens un explorar. pico de ferro? Pues perquè jo ja tinc ferro i he estat fent coses amb ferro. És que en sèrio, estic a un cor i no se'm regenerarà fins que tingui... Anem a buscar menjar, va, vine amb mi. Em segueixes? Crec que sí, sí. És que em caic d'un lloc una miqueta alt i la palmo, Pues jo estic anant pels arbres. Vale. Un zombi. Almenys tinc escut. És que no et veig. No sé on estàs. Bueno, dona igual, ja em faràs TP. Mira, aquí hi ha un chicken. El mataré i si tens un forn el podem cuinar. Hi ha porcs per allà. On? Allà, mira. En aquella banda darrere el llac, mira, ja n'hi ha un. Estic Mira, fent zoom també perquè ho vegin. hi ha carbó. Deixa'm anar a mi que tinc l'espasa guapa. Vale, doncs jo vaig picant el carbó. Sí. Tinc l'escut protector, així que res em fa por. Bueno, però ves posant un forn per cuinar el menjar que... Vale, saps on El està? menjar. Ai, mesa de crafteig. Saps on està casa nostra? Perquè jo no. Però si no tenim casa. O sigui, la cova on hem deixat tot, la ubiques ara mateix? Ja, jo no tinc previst tornar-hi. No? No sé tu. No hem deixat coses allà? Pues taula, crafteig i forn, però per què ho vols? I al forn no hi havia res, no? No, l'he buidat. Vale. Estic agafant carn, tinc bastanta i tinc alguns ous per si ens volem fer una granja. Perfecte. Sí, que també seria útil, però faig un altre forn. I així també pots anar fent les coses més ràpid. Tiro les coses d'una manera impressionant, jo. A veure, 4. Mira, canya de sucre, vaig a agafar-la. Perfecte. Quin és el comando de teletransport? O sigui, Barra TP que no Sergi. Vale, espera, doncs quan hagi acabat de pillar les coses vinc cap a tu. Tot i que podria intentar buscar un lloc Tot i maco que- per fer una casa. I quan Ui. tinguis materials vens. Aquí hi ha una cova, Sí, Aquí hi ha però una no- cova amb ferro. Sí, però a la cova spawnegen enemics i tu et moriràs a un toque. No, que ho he il·luminat i no hi ha res. Ja, ens coneixem. Així també agafo una mica de ferro i el vaig fent al forn. El granito i tal no serveix absolutament de res, no? Decoratiu, O sigui, de res. en efecte. Per què enganyar-nos? Bé, potser aquest gameplay s'està fent una miqueta més llarg perquè estem aquí intentant tenir una casa que jo diria que, mira, no hem de parar aquest gameplay fins que tinguem una casa ja feta, encara que sigui de pedra d'aquesta cotrilla. L'important és fer llits. Sí, que no tenim... Vale, doncs fins que no tinguem llits no parem el gameplay. Potser es farà una mica llarguet, però com podeu anar avançant-lo i tal... No? Ui, Bueno, la gent ja sap. la gente soberana ja sabrà què fer. Ai, mira, és que tiraré l'andesita, tiraré la diorita... No, tiraré la diorita i no la vull tornar a agafar, tiraré el brote de abedul... Bueno, no, l'abedul el tiro. Tiraré les Home, plomes. Jo sempre al voltant de casa meva planto molts arbres. Ai, però és que els he deixat aquí, sóc burro. Mira, els tiro aquí a l'aigua. Vale. Què et Fora diorita, fora molaria diorita. més? Una casa en una esplanada, en una muntanya, on? Ui, esplanada, esplanada. Amb una muntanya em fa molta mandra. Sergi, aquesta no... O sigui, aquest no és el comportament, Després, que s'ha de tenir. per baixar i tot, és un marrón important. No, quita, quita. Bé, faré un cofre també, perquè com crec que em moriré. Ai, no tinc fusta per fer cofre, doncs vaig agafar fusta. I amb l'atxa. Ah, mira, no m'he fet atxa de pedra. Vale. Realment, A mi, aniré un per moment a mirar què fas tu també, perquè si no això serà molt avorrit picant fusta només. personalment, el bioma de neu no m'agrada gaire, així que m'allunyo una mica per trobar una casa. Estàs a la neu? Bueno, estic en un bioma molt raro, la veritat. Hauríem de també com a objectiu estar en tots els biomes. Saps? O sigui, fer... I construir bloques de comandos que ens teletransportin i tal, no sé. Algo xitxulo. No deies que et feia mandra fer una casa a la muntanya? Sí, Això sí, fa no, mal. però... és diferent tenir una casa que cada cop que vols anar a buscar alguna cosa has de baixar
que no anar d'excursió un dia a un bioma i dir, oh, mira que maco, un bioma, i ja està. Saps? Sí, també podríem fer un casal d'estiu a dins del Minecraft, no? XD... Sí, i hem d'anar al Nether, no sé com, però hem d'anar al Nether. Me'n moriré de gana dintre de poc. Ja, doncs fes-me TP. Espera. Forn. Ah, no, mira, tinc aquí merda. Ai, m'he Tens a punt de merda? matar. Sí, tinc merda. No, tinc aquí un pollo que a les males el puc cuinar si no em moro abans i no em perdo abans. Vinga, va. Jo tinc 10 filets de porc, 7 pits de pollastre. Mira, si es cuina abans de que em mori, serà ja l'alegria del dia. Però no et pots morir de gana, no sé si ho saps. Sí, no? O et deixa un. Bueno, Et deixa un. en el meu cas ja de poc faríem. Vale. Pues el calamar no dona res de menjar. Pues vaig a matar pollastres. Quin nivell ets, Sergi? Jo ara tinc 4. Jo sóc nivell 6. Ja? Ja. Pues vaig a matar... Ah, mira, aquí hi ha un ou també. A veure si el puc agafar. Bueno, Sergi, jo t'aviso, les meves prioritats quan trobo diamant és fer-me un pico i fer una taula d'encanteris. Després em faig una espasa i ja, si em sobra diamants, ja em faig l'armadura. Vale, però... Vale. Ui, merda. Tampoc em vull perdre molt perquè he deixat totes les coses per allà. Crec que estaven per allà, si no m'equivoco. Jo tinc carbó i una mica de ferro per si ho perds. Jo tinc també ferro bastant, que el tinc a l'inventari. Però tenia per aquí... No. No em fotis que m'he perdut. No... Joder... Ai! Ah! Uf! De que poc em moro de caure ara per aquí, joder. Jo estic amb 4 cors i sense menjar. Hòstia! Ho veies? Iana! Ostres, això és important, I s'està fent fosc, no? O no? Que va, és un núvol. Vale, doncs tinc ovelles. Perfecte. He perdut tot el que teníem. Bueno, forns i una taula de crafteig, però tinc ovelles. Vale. Ai, que ve un Enderman, En sèrio? Sí. Vale, ja tenim llit. Jo que volia deixar les coses en un cofre, mare de Déu. Quina por que em dona l'Enderman i jo amb tan poca vida. Pues quan anem al Nether... Bueno, no, al Nether no hi ha Endermans, no? Hi ha Pigmans. Correcte. Ai, mira, hi ha vaques, mira. Vale, jo estic aquí amb menjar. Vale. Agafa la pell, de les vaques per poder Sí, per fer fer... cuero. Ui, com corre la malparida. Em poso a cuinar el menjar i En si sèrio ve... he tirat l'espasa? En sèrio? Quan tingui tota la vida mato a l'Enderman, que m'està mirant amb una cara... Bueno, no li estic veient Bueno, perquè si no el mires no fa res. Ja. Em vaig a posar un moment. Un momentet, només vaig un moment aquí a mirar una cosa. Aquí. Ai, que bé que s'està amb l'estómac ple. Calla que jo ja tinc menjar, Segur que no tant com jo. No creguis, hi ha moltes vaques per aquí. Ahí va. Vale. Doncs l'hauria de començar a cuinar. Tio, en sèrio, Això de no tenir mesa de crafteig em fot molt. És que em faré moltes i em portaré una sempre a sobre, tu. Vale. Aleshores. Sergi, m'estic morint. De què? No ho sé, m'ha matat a l'Enderman quasi. Pues vine cap on estic jo. No sabia que estigués tan totxo, m'hauria de fet armadura abans d'enfrontar-me. En sèrio no tinc carbó ara? Jo en tinc. Pues fes-me TP, porfa. Hòstia, m'està venint un aldeano zombi. Vale, pues res, vale. La carn crua també està molt bona. No! Vale, has mort per un zombi, no? Saps on estaves per tornar o què? Amb la de coses que tenia no pot ser. Per això, saps on estaves per tornar o no? No en tinc ni puta idea. I torno a aparèixer a la lava, no pot ser. Llàstima que no estigui gravant això, Mare de Déu. És que abans, quan hem estat intentant començar a gravar, no parava d'espawnejar-se a la lava.
Sergi, que era nivell 7, tenia 20 de ferro, tenia 40 de carbó, tenia més de 20 filets. Ostres, Ja, tu. m'imagino. Collons, la vaca, com corre. Sergi, com era? TP que no, Barra Sergi, i vine i ja perquè s'està fent fosc. TP espai. Sí. TP espai Cano Sergi. Eh, You don't have bueno, no, permission. tampoc vinguis molt perquè només tinc un llit, Sergi, no em funciona el TP. El llit no et funcionarà si no dormim els dos, guapo. Ja. Ara ja està, ja t'he teletransportat. Que bé m'hauria anat això abans. Ai, mira, ho veies? Iana, corre. Necessitem 2 més, tinc una Diana més. Bueno, jo mato a la vaca. A punyetazos. Vale. Pues ens falta una Diana per poder dormir. Ostres, com es resisteix la vaca aquesta. Sí, corren un munt, les cabrones. Sí, però és que li he donat ja com 20 punyetazos. Cops de puny, perdó. Carbó no tens, no? Vaya pregunta. No. Vale, pues... Ui, on estava tot? Ostres, hi ha una rabina, aquí vas. Una què? Res. Hòsties. Tio, no! Mira, tens sort que m'he caigut a l'aigua, que si no... Merda. Tio. On mina abandonada! Per això, és el coi. que t'he dit. Pensava que deies que hi havia un rabino. Jo què dius ara d'un rabino? Per això t'he dit que et tiris. Ostres, se m'ha laguejat. Dóna'm algú per minar, algú per pagar, algú per menjar, no? Sí, espera. Vine. Mira, allà té pinta d'haver-hi diamants, Vale, però mira, et dono... Un pico de ferro, una espasa de pedra i algú per menjar i ja estic content. Pico de ferro, Sí, espasa i ja està, no? perfecte. Pues jo tinc només pico de... Que trist, estic agafant la fusta de les estructures de la mina perquè no tinc fusta. Hòstia, un creeper. Tens... I per aquí aranyes? Tens antorxes? Perquè si no poc farem. No, acabo d'agafar fusta per fer antorxes. Pues anem cap allà, que hi ha lava i almenys es veu alguna cosa. Sí, però aquí hi ha cofres amb coses molt guais. Pues ves agafant... Bueno, no, és que ho hauríem de veure. Bueno, ves agafant-lo i després m'ho ensenyes i ho ensenyo a la càmera. Hòstia, el creeper! T'ha matat? No, no? No, però se m'ha laguejat quan ha explotat i m'he perdut l'explosió. A veure... Per allà hi ha llum també. Hòstia! Vale, està venint per aquí una aranya, cabrona. Que creu que no la veig, però sí, la veig. Vale. Què coi? Estic picant una cosa i no em deixa. El lag. Sí, és un bug. Ah, vale, em posa que ja l'he picat. Oh, carbó, sí. Ai, oi va la lava, que l'he liat, ai va, que l'he liat, ai va, cagundena, no. Ai va, qui m'ha matat ara, qui ets tu? Em poso nerviós i no pego bé, em poso nerviós, ai va, me cago en la puta, puta aranya que m'ha tirat a la lava, ai, merda, i era un altre cop he caigut a la lava, me cago en... Per què ens spawnegem aquí a la lava, joder? Fes-te TP a mi. Buah. Estic veient-ho tot atravessat, a veure si trobo diamant. Que tens un plugin o alguna cosa? No, però se m'ha d'estar buguejant bastant al Minecraft. Mira, ja hi ha un Enderman i un arany. Sergi, veus cap a on estic mirant jo? No, vale, estic intentant buscar lo meu. Ai, merda, un esqueleton, un puto esqueleton. Cago en la puta... Joder. On ets? Estic tenint problemes de lag bastant severos. Se m'acaba de tancar el Minecraft. Ja ho he vist. Hòstia, merda. Tinc aquí un esqueleton que em segueix. Cago en tot.
L'estic tornant a obrir, espera que entro. Vale. Hòstia, trobar una mina abandonada al primer episodi, Això està molt bé. Sí. Bueno, el bo d'haver sortit i tornar a entrar és que se m'han tret els bugs visuals que tenia. Puto skeleton. Joder, joder, joder. Que per què faig res jo? Per què faig res? Cago en la puta. Ale, vinga, una... No pot ser. Ara com tornem a la mina si els dos estem morts? No, jo no estic mort, em pots fer TP. Ah, però tu estàs a la mina ja? Sí. Com has tornat a la mina? Pues tornant-me a connectar al Minecraft. I no t'has connectat a una lava? No. M'he connectat on estava el meu personatge. Collons. Són coses de hackers. A veure, aquí hi ha ferro. Jo vull tornar on jo estava. Bon, jo haurà desaparegut, no, el meu, en veritat. No, desapareix en 5 minuts. I no han passat 5, ja? Ni de broma. I on està el meu? Te'n recordes d'on estava jo? No, no en tinc ni idea. Però Hòstia, no... hòstia. O sigui, la sortida de la mina on està? Saps què et vull dir? He oblidat tant. Ja, hi ha aquí un skeleton, ja l'he vist. És el que m'ha matat abans. Sergi, vine a recollir el meu perquè... Amb molt de gust, home, amb molt de gust. Ai, hòstia, que està aquí el fill de puta! Cago en... Vale, l'he matat. Un altre cop reapareixo a la lava. Vale, a veure. Sergi, fes-me TP d'allò a tu. Perfecte. Em pots donar un pico i antorxes i espasa? Que he perdut? Pico... I... Espera, faig més antorxes. Vale. Ostres, tu, estem manquejant, però a un nivell inesperat. Perdona, que hem trobat una mina al primer gameplay. Això és un logro bestial. Què? Que necessito espasa, que si no torno a morir en 3 Quina segons. espasa? Què dius? No sé de què em parles. Aquí hi ha un cofre, aquí hi ha un cofre. On hi ha un cofre? Name tag, pa i rails que no necessito. Vale, doncs espera, que vinc a veure què hi ha. Hòstia, no l'he vist, en sèrio? Estava aquí tan a prop i no l'he vist? Però agafa els rails, tio, que podem fer un metro a casa nostra. Sí, dona'm una espasa que aquí està ple de mobs. És que jo no tinc res. La meva espasa que he perdut? Ah, que tu no tens res a part d'allò. No. Hòstia, un creeper. A part del que t'he posat jo, no. Ai, merda. I no puc trencar això. Vigila que hi ha un creeper, Ja ho he vist. Vale, fusta. Bé, molt bé. Vale. Ara fer-me alguna cosa amb la meva vida. Tens ferro, no? Sí, però sense polir. Però bueno, em faré una espasa de pedra i un pico de pedra i ja està. Vale. Pues res, a continuar, com de zero. Amb lo bé que havíem començat, Sí, hauria d'haver diamant a primera vista, no? No, per què? No, perquè com és una mina... Jo què sé. Com van les mines aquestes que estan ja fetes? Pues mira, aquí hi ha lava, o sigui que potser hi ha diamants, espera. Aquí és on t'has mort abans? No. Ai, mira, hi ha un cofre a l'altra banda. Espera, Sergi, espera. Que ens coneixem. Sí, espera, no em toquis, Contigo no, bicho. Vale. Doncs escolta'm. Què et sembla si paro el gameplay aquí, que portem ja una bona estona i continuem explorant la mina en el següent episodi? Perfecte. Vale, doncs adeu a tots i fins la pròxima. Subscriviu-vos per veure com continua aquesta història. Adeu!